Els pagesos volen tornar a recuperar la venda directa i ara és possible amb una aplicació de mòbil que aglutina fins a 21 exportacions agrícoles de les Illes Balears. Com ho fan? I doncs mitjançant la geolocalització. Què permet aquesta aplicació? Sobretot tenir un producte fresc de temporada i evitar el sobrecost. Bon dia, Toni. Vosaltres sou una de les 21 exportacions agrícoles que sou presents en aquesta aplicació? Sí. Som presents a l'aplicació de venda directa perquè ens interessa vendre el producte directament al consumidor, perquè així ve més gent a la botiga, perquè si no la botiga aquí no era massa coneguda, vista que està del camp, un poc mal de trobar. L'aplicació ens ajuda a trobar la ubicació i la gent sol venir a tastar el formatge que feim d'Ua Roja. Ara podríem passar a la botiga de proveïdor. Perfecte, i donem a veure quins productes oferiu. Sí, nosaltres ara mateix estem especialitzats en l'Ua Roja mallorquina, també en agricultura ecològica. Nosaltres fem, diríem, espais de monyí, fes alimentació de l'animal, després fem la transformació amb aquest producte i després ja fem la venda directa. Gent ve, veu les ues, veu el camp, ve, entra aquí a la botiga, veu el producte, es pot provar, i per ell que la gent s'embolica més el producte. Tenim quatre productes, dues roja, tenim el formatge curat, el formatge semi curat, el formatge tou i el iogurt. El producte estrella ve ser semi, vale? El semi curat, perquè el semi curat és una pasta més fluixa, més mantecosa i sol ser un producte més comercial. Després, l'estrella d'aquí ve ser el formatge curat d'Ua, que és un formatge amb més gust, una textura més forta, i després el producte més innovador, li deim el formatge tou, que ve a ser tipus un camembert de pasta, i després van fer iogurt. Bones, ara el formatge curat està molt bé, està al seu punt, i després si volia formatge fresc per dissabte. Com funciona aquesta aplicació? L'aplicació funciona que hi ha la llista de productes quan te fa ganes comprar. Tu pitges, te surten l'explotació que hi ha en Balears. Quan pitges l'explotació, te surt l'ubicació en quatre idiomes, català, castellà, anglès i alemany. Després allà tens els horaris que la botiga d'aquella finca està obert. I es contactes. Correcte. I un dels valors afegits d'aquesta venda directa és que el client pot veure directament d'on ve el producte. Sí, i el client està molt content venir a l'explotació, veure les ues, com s'amunt, d'on ve la llet, i veuen que és un producte fred de temporada i fa el cap sobre cost. El fet de que no hi hagi intermediaris entre el productor i el comprador, a part de donar un valor afegit en aquest tipus de productes perquè el consumidor pot conèixer de primera mà com s'ha elaborat aquell producte, quina és la història personal i de territori que hi ha allà darrere, i evidentment tot el benefici de la venda va en el productor, la qual cosa beneficia molt tant els pagesos com els ramaders. I crida l'atenció que la Unió Europea, un 15% de les explotacions ramaderes venen la meitat dels seus productes en la venda directa, però aquí a Espanya només suposa un 0,1%. Sí, això és un estudi que va fer la comissió, va posar de fet com a exemple Espanya, els llocs d'Europa on menys venda directa se fa, demanaven als països que fessin accions per potenciar la venda directa, ja que ho consideren molt beneficiós pels productors i pel sector agrari en general. I això és el que hem fet des de la Conselleria d'Agricultura, posant en marxa el projecte aquest de senyalització de les finques i l'aplicació per afavorir el coneixement, el contacte entre consumidor i productor.